passat diumenge 27 de febrer, a les instal·lacions de la Teixonera, els taurons rebien els Pioners de l'Hospitalet. Un partit en el que els taurons van ser molt superiors tant en atac com en defensa. La bona defensa dels taurons en seguida es va fer notar. En la següent jugada, el número 39, Juan Martín, provoca un fumble de l'atac contrari i la possessió passa a l'equip de taurons. Així que els taurons van començar a atacar, es va demostrar la clara superioritat de l'equip barceloní. La defensa dels Pioners poca cosa podia fer davant de l'atac conduït per Albert Hicks. Aquí veiem una passada cap a Quique Mora que aconsegueix un guany de 14 yardes. Recepció de Quique Mora que acaba sent placat per la defensa de Pioners. Novament Albert Hicks fa un hand-off o passada a la mà cap a Johnny Mastroniardi que guanya unes 4-5 yardes. El joc d'atac dels taurons s'anava acostant fins a arribar molt a prop de la end zone dels Pioners. I van intentar fer el seu primer touchdown de la tarda amb un passe que el número 83, Jorge Sancho, no va poder completar per ben poc. En la posterior jugada, Albert Hicks fa una passada lateral cap al seu running back Johnny Mastroniardi que aconsegueix un guany de 7 yardes. La segona línia defensiva dels Pioners no veia la forma de parar l'equip rival. En quart down, un malentès entre la línia local i el seu quarterback va propiciar que el número 53 dels Pioners bloquegés la pilota. I aquesta va passar a possessió de l'equip riberenc. L'atac de Pioners es basava en les carreres interiors del seu americà David Kimball, que aquí va avançar 23 yardes agafant per sorpresa la defensa de taurons. Finalment va ser placat. En la següent jugada, continuaven atacant els Pioners. I aquí veiem la forta pressió a què la defensa de taurons tenia sotmès al quarterback dels Pioners, Francisco Felices. Fins a 3 jugadors van aconseguir arribar fins a ell. Jugada de passe, Albert Hicks es prepara i llença cap al número 82, que fa una bona recepció. Toni Tauenca, finalment placat per la defensa de Pioners. El número 23 de Pioners, Albert Gai, va interceptar el quarterback local en una bona acció defensiva. Però a la jugada següent, la defensa dels taurons va posar les coses al seu lloc, quan Johnny Mastroniardi va interceptar la pilota i va córrer amb ella 32 yardes abans de sortir-se de límits. Nova jugada d'atac de l'equip de taurons. Albert Hicks passada lateral cap a Johnny Mastroniardi, que acaba sent placat per la defensa de Pioners. Ara Albert Hicks es prepara el passe, busca companys, no troba ningú desmarcat i decideix córrer ell tot sol. Va driblant la defensa de Pioners fins a arribar a fer un touchdown. Era el 6-0 per l'equip de taurons. Novament Albert Hicks a la conversió de l'extra game, sota pressió decideix córrer ell tot sol i converteix a l'extra game. 8-0 per l'equip de taurons. En el posterior atac, l'estrella americana dels Pioners fa una carrera interior, però amb un error incomprensible es deixa prendre la pilota per al número 39 de taurons, l'outside linebacker Juan Martín, que recupera la possessió pels taurons. A només 2 yardes de la end zone dels Pioners, els taurons fan una jugada d'engany, una sweet pass, on el running back Johnny Mastroniardi fa una passada al receptor número 83 Jorge Sancho, aconseguint el 14-0. A la conversió de l'extra game, Albert Hicks recull la pilota, prova de fer una passada, es desfà de tots els contraris que li venen al damunt i llença un passe cap al número 1 de taurons. Era el 16-0 per l'equip local. Ara és el número 45 de Pioners que rep un placatge, perd la pilota però finalment recupera la possessió. Els taurons conduïts per Hicks avançaven en cada jugada. La recepció aquest cop és per Quique Mora, que finalment és ben placat per la defensa de Pioners. En la següent jugada, Mastroniardi rebrà la pilota i aconseguirà un altre primer down, amb un screen pass, jugada on la línia d'atac deixa passar tota la línia defensiva i el quarterback, abans de ser placat, fa la passada que recollirà el corredor protegit per tota la seva línia ofensiva. Novament, Albert Hicks prepara el passe, passada lateral cap a Johnny Mastroniardi, que finalment surt fora de límits. Jugada d'atac de Pioners. Kimball farà un passe a la desesperada que serà interceptat per la defensa de taurons. Albert Hicks correrà 22 yardes abans de sortir-se de límits. Cop d'efecte de l'equip de taurons.
I aquesta és una jugada molt semblant a la del primer touchdown. Hicks intenta fer la passada als seus receptors, no en troba cap desmarcat i decideix córrer tot sol una altra vegada. Els pioners poca cosa van poder fer davant els magnífics canvis de ritme del quarterback de Taurons. La conversió de l'extra game es va tornar a fer un altre cop a passada. Jorge Sancho Cheto rep la pilota i aconsegueix col·locar el 24-0 al marcador. Ja al tercer quart, continuava l'atac imparable dels Taurons. Albert Hicks torna a desfer-se d'un marcador i fa una passada, aquest cop per Xavi Carpena. 30-0 per l'equip de Taurons. En la conversió de l'extra game, ara Albert Hicks, sense cap mena de problemes, fa una passada novament cap a Jorge Sancho Cheto. 32-0. Aquí podem veure la contundència de la defensa local, placant sense cap mena de miraments l'americà Kimball de l'equip de pioners. Al començament de l'últim quart, els pioners van aconseguir el seu únic touchdown després d'una de les poques errades de la defensa local. Els Taurons no se n'adonen de la jugada de Rivers i el número 83 aconsegueix travessar la defensa i fer una correguda de 96 iardes. Un touchdown de ràbia i impotència veient el contundent marcador advers. Però l'alegria dels pioners va durar poc, ja que amb el següent drive els Taurons van tornar a anotar. Aquest cop va ser el jugador Santi Guerrero que va reaparèixer després de la seva lesió a l'espatlla. L'últim touchdown del partit va venir precedit d'aquesta espectacular passada del quarterback local, Albert Hicks, que va poder desfer-se de tots els jugadors que li van sortir al pas i connectar cap a Oriol Rams, que es va quedar a 2 iardes de la end zone o zona d'anotació. I finalment, Hicks torna a passar aquest cop per al número 1, Johnny Mastroniardi, aconseguint el 44-6 definitiu. I amb aquest resultat, els Taurons han confirmat la seva imatge de clar aspirant al títol i deixen els pioners en una situació una mica compromesa per accedir als play-offs, on hauria de lluitar fort per aconseguir no baixar el llistó després de la fita aconseguida l'any passat arribant a la final.